En segona instància, una mà. La pilota que la defensa la mateixa Erika, la col·locació de Núria. Erika juga una mà, segon toc, intentava passar aquesta pilota a la Sagarra, però s'ha trobat amb l'oposició d'Erika Kliokmanay. El punt és per l'equip blau, perdó, per l'equip groc. Si no, no ha arribat a pujar bloqueig, però ella ha seguit. El servei, la col·locació, ataca Sara Sagarra, aquesta pilota se li havia quedat... havia agafat una mica a contrapeu, però ha pogut treure un bon recurs. La pilota ha anat sobre la línia. I és punt per l'equip blau. Aquí ho veiem, aquesta pilota. La pilota, la Sara Sagarra. La pilota al fons de la pista, que ha sortit aquesta acció de Núria Bouza més enllà de la línia de fons, per molt poquet, però és punt. Preparada la Sara per fer doble bloqueig aquí, quan amb pilota franca, amb la pilota molt ben posada, acaben, defineixen amb moltíssima força quan poden. Però ara un altre. Doncs sí, estem veient que al final els equips forts el que tenen és un jugador que, si no, si n'hi ha un que té problemes, l'altre es posa aquí. Semblava que era una pilota perfecta perquè l'acabés. Eric ha anat de centímetres perquè la mà amb els artells arronsats ja l'havia col·locat. Sí, sí, li ha faltat res. Parella formada per Núria Bouza i Erika Kliokmanayte. Una parella que ja porta 3 victòries en aquest. D'alguna manera, si arriben a final de set, poder apretar. De moment s'estan defensant. Fixa't, ara han aconseguit el punt. Forçant... està ben col·locada la Núria i no hi ha arribat per sentir. I ara, en primer terme, l'equip groc. L'equip blau format per la Itziar Lacalle i la Sara Sagarra. Espectadors que sempre que toca la línia forma part del camp, per tant és punt. Seria l'equivalent en el vòlei. La cinta és pilota bona. Ara, quin gran servei que s'ha tret del barret. Sara Sagarra. Excel·lional curta. Molt bona, molt bona, molt bona. Havia pujat pràcticament fins a la xarxa. La Núria per fer aquesta defensa, però no ha pogut aixecar aquesta diagonal curta. Molt bona. Doncs sí. Boníssima aquesta diagonal curta. Més... rematada de la Itziar Lacalle. És el tercer punt per... Núria Bouza i Erika Kliokmanayte. Les col·locacions són una miqueta més baixes que amb altres parelles i això dificulta la sortida del bloqueig. El servei sobre Núria Bouza, però que li ha sortit desviada molt lluny, la veritat, de la cinta. 12-5. Havia entrat tan ràpida, amb tanta velocitat per acabar el punt, que li ha marxat una miqueta, ha girat una miqueta el cos massa quan ja havia girat el cap. Diagonal curta, que segurament abans havia anat a defensar l'Eric, que li ha quedat aquella llarga, i ara l'ha tornat a fer molt encertada perquè no hi era la defensora. I aconsegueix el punt Sara Sagarra. Sembla que en un moment de falta de connexió, falta de...